Bon dia, presidenta, membres de la Comissió de Salut. Primer, agrair-vos aquesta compareixença. Ja fa temps que us la vam demanar. De fet, és vigent cada dia més, donat l'estat que ens trobem des del punt de vista de la sanitat catalana i també des del punt de vista econòmic amb l'entorn on ens trobem. Aquesta campanya Signa Sanitat.cat va lligada també a la presentació d'un decàleg d'uns 10 punts que creiem que venen a intentar solventar els problemes que hem detectat durant tots aquests 10 anys o 15 anys que portem en què la nostra sanitat va de capa caiguda. El motiu del per què hem iniciat aquesta campanya i hem fet aquest decàleg, una miqueta els explicaré molt breument, després en Xavier ja us explicarà el decàleg en deteniment, però una miqueta l'històric, el sabem tots, sense que no us haig d'explicar res de la sanitat catalana, excepte alguna anècdota, però l'altre esteu perfectament coneixedors del que ens està passant. I tot començaria amb les retallades del 2010. Teníem una sanitat que tots en gaudien i en presumíem i en fèiem bandera, però a partir d'aquí es comença a perdre el pressupost, es perd personal, les inversions, el material queda obsolet. Només una petita dada és que a la primària es van perdre 900 facultatius, d'això fa 12 anys, i a hores d'ara només n'han recuperat 300. Vull dir que encara ens en falten 600 de fa 12 anys. L'altre tema és el tema de la vaga del 2018. Sabeu que el novembre de 2018 tots els metges i metgesses de Catalunya van fer una vaga. No era una vaga de retribucions, que també sempre ho tenim a dins, sinó que era una vaga per la sobrecàrrega laboral. Era una vaga dirigida tant als professionals per poder fer la feina bé com pels pacients. Era una de racionalitzar les agendes, allà on es demanava i es va acordar els 12 minuts per la presencial, el 6 per la telemàtica telefònica i després els 40 o 60 minuts pels domicilis i això. Això es va acordar, es va assignar i hores d'ara, que hem tingut la pandèmia aquests 2 últims anys pel mig que ens ho han alterat tot, però abans de la pandèmia tampoc es complia. I hores d'ara que, entre cometes, s'hauria d'altra vegada normalitzar, estem exactament igual. Després de la pandèmia, què us haig de dir? El 2020 i el 2021 el personal, el professional, ha quedat totalment esgotat des del punt de vista físic i des del punt de vista emocional. Vull dir, tenim els professionals molt tocats i més que res que no veuen que això s'acabi. I a més ara ens demanem, els mateixos professionals i també l'administració i la ciutadania, que recuperem tot el que s'ha perdut a la pandèmia. Tots els malalts crònics, cronicitat, que durant tot aquest temps no s'han atès, molts d'ells molt descompensat, quantitat de malalties que encara no hem descobert perquè no els hi han facilitat que tinguin aquesta primera consulta. Vull dir que realment la pandèmia ens ha fumut. L'escenari, ja el sabeu, tenim un pressupost de salut insuficient. Els 11.300 milions són insuficients. Tots sabem, abans de la pandèmia, que cada any el pressupost es desviava entre 1.000 i 1.500 milions. Ara, després de la pandèmia, aquest any segurament que ens bellugarem entre el pressupostat i l'executat entre 1.500 i 2.000 milions. Per tant, el pressupost és insuficient. Es comptava que aquest pressupost es podia aixecar amb el tema dels diners que poguessin venir de Madrid pel tema Covid. Aquests hores d'ara no han vingut ni se'ls espera i després pels fons europeus, que tampoc han vingut. Per tant, tenim un pressupost de salut insuficient. La manca dels professionals. Tots sabem, i dels titulars i tot, que falten molts professionals, tant metges com infermeres. L'escenari és molt trist. Entre el 2016 i el 2021, 3.000 metges s'han jubilat aquí a Catalunya. I la previsió entre el 22 i el 26, els propers 5 anys, són entre 3.500 i 4.000.
Els estudiants de Medicina, Catalunya és la comunitat que ofereix més places públiques, però en canvi el miler de titulats que l'any passat van sortir de les facultats, el 30% venen de fora, que vol dir que se'n tornen. I en quant als col·legiats, el 49% dels col·legiats són de fora, bàsicament extracomunitaris, vull dir que tenim un problema. I les places MIR, que ja s'ha vist les places MIR, que aquí a Catalunya no som atractius. A tot Espanya van quedar 201 places de metges de família sense cobrir, a Catalunya 71. També a dir que són els que n'ofertem més, també a dir-ho. Però és molt significatiu això. Al final han quedat en 14 buides i prou. Jo com a anècdota us diria que, per exemple, a l'Hospital Trueta, és un hospital de l'ICS reconegut i d'alta tecnologia, i els residents d'anestèsia no es queden. I en canvi ara va sortir el titular que havien contractat a 5 anestesistes sense l'especialitat homologada. No vull dir ni que no siguin especialistes, però que no tenen l'especialitat homologada. I és molt trist que formem a gent preparada i que se'ns vagi o que com a mínim no reinverteixin en el sistema. Després, què s'ha de fer per ser atractius? Per retenir el talent i recuperar el prestigi que havíem tingut abans. Aquí la gent venia aquí a fer-se l'especialitat i es quedava a treballar aquí. Per què ara no? Doncs alguna cosa hem perdut, no? Vull dir, i bàsicament són les condicions laborals, que una miqueta jo crec que és urgent disminuir la sobrecàrrega. Això és bo, augmentar les retribucions, evidentment, gestionar les agendes, o sigui que la gent pugui saber què és el que farà aquell dia amb la seva agenda i que pugui dedicar els minuts, el temps que necessiti per atendre bé els pacients i no se'n vagi a casa amb els malalts, com molts els hi passa, que no acaben la feina i quan tornen a casa diuen què m'he deixat de fer, què no he fet bé, no? I després tenim ja unes quantes coses sobre la taula que serien les que ens posen a per què fer aquesta campanya. Una seria el canvi de model, hem de canviar de model, el model està esgotat, ja fa anys que ho repetim tot, aquí els polítics i els professionals ho tenim molt a dir, hi ha molta resistència per part dels polítics de canviar certes coses, vull dir, ara que venen les municipals, difícilment un alcalde que es facin molt pocs parts al seu municipi deixarà que l'equip de ginecologia obstetrícia s'ajunti amb un altre 10 quilòmetres i tal, vull dir que els polítics una miqueta amb el desordre que ja hi contribueixen, jo crec que hi hauria d'haver-hi una mica de valentia política i els professionals també de racionalitzar els serveis. Jo crec que això ho hem de fer i ho hem de fer com més aviat millor. Després el tema de la primària, el tema de l'atenció primària, que ens hem omplert la boca els últims temps, hem de fer alguna cosa. Jo recordo que Helena Piguís, amb el conseller Comín, ja es va posar sobre la taula el que tenia que ser l'atenció primària, quants professionals s'hi havien de fitxar i quants diners costava. O sigui que ens ensenyaven el cotxe, qui l'havia de conduir i quants diners gastava. 5 anys, 17, val que hem tingut la pandèmia, però no tot són excuses de pandèmia, i estem allà mateix i tornem una vegada més a demanar, si no tenir primària no té el 25% del pressupost, evidentment molt poc es podran fer. L'altre tema candent que tenim ara són les derivacions entre els especialistes d'atenció primària i els especialistes d'hospital. Això és candent i que hi hem de donar una solució, perquè semblava que al fer-ho de manera virtual i així facilitaria les coses i crasso error. No en facilita cap, al contrari, el pacient no sap ben bé a on està, sap que està a les xarxes però no sap exactament com va i no se l'atén i es rebutgen moltes derivacions o ni tan sols se n'entenen que estiguin rebutjades. I després a nivell hospitalari les llistes d'espera quirúrgiques, complementàries, visita especialista i tot això. I tot això lligat amb un últim punt de l'escenari, que és que en aquests moments tota la sanitat pública catalana s'està negociant les seves condicions. O sigui, està obert el tercer conveni del Siscat, que portem 1 any i mig negociant en aquests moments. Vam prorrogar l'ultraactivitat l'any passat i aquest any, al desembre, d'aquí 6 mesos, s'acabarà aquesta ultraactivitat. Mai a la història havia passat això, perquè l'ultraactivitat es anava prorrogant, però ara amb les noves lleis no es pot prorrogar, vull dir que algú passarà d'aquí al desembre. A Diusa ahir vam tenir una reunió
la 19a reunió i el més calent a la Higuera. El més calent a la Higuera. I el tercer acord de l'ICS, que també s'ha obert a principi d'any, que recordo que des del 2006 no hi ha cap altre acord, o sigui que portem 16 anys sense tocar les condicions dels professionals d'aquí, i el més calent en aquests moments també és a la Higuera. Nosaltres creiem que era un moment molt interessant i molt oportú que coincidissin els dos convenis, o sigui, tota la sanitat pública per poder homogeneitzar, que tots els professionals tinguessin les mateixes condicions, treballin on treballin. Després ja venen les altres històries, les peculiaritats de cada centre i així, però que era un bon moment i que l'estem desaprofitant totalment. I per tot això que us he dit, tot aquest escenari i tot això, realment estem desencissats i per això hem organitzat aquesta campanya que va dirigida a tothom, a la ciutadania, als nostres companys, als professionals, als polítics. A vosaltres us ho presentem avui, ja ho hem presentat també a Conselleria i al CatSalut i crec que ens hi hem de posar tots o si no morirem amb l'intent. Bé, bon dia, moltes gràcies. Una mica recollint les paraules del meu company i president, us voldria explicar el detall del que implica aquesta campanya i no només això, sinó sobretot fer especial atenció en algun dels punts que crec que en aquesta comissió i en l'arc parlamentari en general els impacta especialment. No sé com ho haig de fer per passar les diapositives. Ho haig de fer jo? Doncs, en principi, calla que... No. No em puc moure. Sí, aturem un moment la comissió per solventar aquest petit problema tècnic. També els he aturat el temps, per tant, no pateixin. Ara, a veure... Ara? Sí, perfecte, doncs seguim. Gràcies. Bé, deia, per tot això que ha comentat el meu company, vam engegar aquesta campanya, vam engegar dos webs de recollida, una en castellà i una altra en català, amb aquests epígrafs que veieu, i aquesta és la caràtula. I llavors vam llançar una campanya que tenia impactes a premsa escrita, a ràdio, a xarxes, amb aquest vídeo introductori que els hi passo, que són 20 segons. Ja és la quarta vegada que truco i no me l'agafen. La sanitat està fatal. La meva mare fa 6 mesos que s'espera per fer-se una prova. Falta de recursos i personal, retallades. La sanitat es troba en estat crític. La teva signatura serà la cura. Entra a signesanitat.cat i reclama allò que més t'importa. Metges de Catalunya. Bé, una mica la idea és que no només nosaltres hem de ser conscients, no només vostès han de ser conscients, sinó que la ciutadania ha de ser conscient que la situació és crítica i aquest és un intent de sensibilitzar a la població en general d'aquest fet. I llavors, aquí, teniu el llistat, no us amoïneu, ara el passarem a poc, és un decàleg de peticions / reivindicacions / sol·licitud de millora i anem poquet a poquet.
Diu, el primer, demano que s'acabin les retallades i que la sanitat pública rebi els recursos econòmics i humans necessaris per recuperar-se de la pandèmia. Crec que és relativament obvi i que no cal explicar massa cosa més. És a dir, entenem que hem passat tota una dècada de retallades i que, com després veurem, el pressupost actual, per molt que ens entestem en dir que és el més social de la història, encara no ha recuperat els valors pre-retallades, que de fet els valors preretallades ja dèiem que eren pressupostos insuficients. El segon diu, demano que es contracti més personal mèdic i sanitari per reduir així les llistes d'espera i rebre una atenció de més qualitat. És obvi que el personal actual, amb la situació actual, amb agendes de 40, 50 i 60 visites per dia a la primària i llistes d'espera que van increixendo a l'hospitalària, necessita, com l'aire que respira, la contractació de més personal. Això, per molt que puguin fer un pla de contingència en el qual es digui que hem de desburocratitzar l'acte mèdic i que hem de mirar que els metges i infermeres es dediquin a allò que els importa, segueixen faltant mans. O sigui, això pot pal·liar en certa manera, però no ens en sortirem si no tenim més mans. Diu, demano que es millorin les condicions laborals i retributives dels professionals perquè treballin amb més confort i seguretat i no vulguin marxar a un altre territori. Òbviament, ens estem trobant en una situació que hi ha un canvi de paradigma, hi ha un relleu generacional en el qual no és ni millor ni pitjor, però els nous professionals que ara s'integren tenen uns altres valors. Els valors que tenia la generació boomer, que ara s'està jubilant en aquests mateixos moments, de treballar 60, 70, 80 o 90 hores setmanals, això les generacions que estan entrant ara no ho comparteixen. Volen fer una feina de qualitat, amb unes condicions laborals i retributives adequades i amb una bona conciliació de vida familiar i laboral. I si no se'ls dona, marxaran allà on se'ls doni. I malauradament, o bé per ells, hi ha llocs on se'ls està donant. I per tant, hem de poder ser atractius i ser atractius implica ser competitius. I això passa per millorar les condicions laborals, retributives i, afegiria, professionals d'aquests professionals que volem que es quedin. També diu, demano que les mesures transformadores que necessita el sistema sanitari comptin amb l'aval dels professionals i de la ciutadania. Massa sovint en aquest país s'ha legislat en molts temes, però sobretot en sanitat, d'esquenes als professionals i a la ciutadania. Creiem que és un moment molt crític com perquè no ens alineem els legisladors i aquells que coneixen millor el tema, que són els professionals, per poder fer els canvis necessaris. Jo dic d'una forma col·loquial que fins ara, o fins fa relativament poc, podíem reconstruir el sistema. Jo ja he deixat de dir això. Jo crec que el sistema és mort, no cal que li fem la reanimació i l'hem de fer de nou en nou. I per això necessitem un gran consens social, evidentment amb els professionals. Demano que l'atenció primària sigui reconeguda i estigui molt millor dotada de recursos i personal perquè és el pilar bàsic del sistema. Ho deia el meu president. Evidentment, sense que l'atenció primària tingui un 25% del pressupost, per ser un pressupost que sigui adequat, no ens en sortirem perquè hem fet que, o volíem que l'atenció primària fos la porta d'entrada al sistema i el pal de paller i estem fent que l'atenció primària sigui les clavegueres del sistema. Més, demano que la sanitat pública torni a ser accessible, amb facilitats per concertar visites i temps d'espera raonables. Tots ho sabeu, en principi s'està donant hores pel metge de família a 3 setmanes, un mes i fins i tot més vista per coses teòricament de demanda aguda, amb la qual cosa l'atenció primària ha deixat de ser operativa, ha deixat de ser operant. I per tant necessitem millorar això i torno al que deia abans, això passa inequívocament per més mans. Demano que la relació dels pacients amb el sistema i els professionals tingui en compte la bretxa generacional, els diferents nivells d'alfabetització digital i les desigualtats socials. És evident, ens hem abocat, perquè la pandèmia ens hi va abocar, a una telemedicina
que en segons quin moment, o sigui, com a complement està bé, però com a únic mètode és una aberració, perquè entenem que la base del contracte social entre la professió mèdica i el pacient és el contacte directe i sense això no hi ha una medicina de qualitat. I sí que és evident que la telemedicina pot formar part com a complement de tot el conjunt de l'atenció sanitària, però hem abocat sovint a gent que és, entre cometes, analfabeta digital, en gent gran que no té recursos a nivell digitals com per enfrontar-s'hi, els hem abocat a tota una sèrie de situacions kafkianes que em fan recordar molt en els avis anant a buscar la seva pensió i fent cues enormes a les portes de les entitats bancàries. Estem fent exactament el mateix. Demano que els professionals es puguin seguir formant per actualitzar els seus coneixements i oferir una assistència basada en la innovació de les últimes evidències científiques. Obvi, hem tingut un sistema sanitari que ha donat l'esquena de forma descarada a la formació dels seus professionals. De fet, per exemple, perquè només tingueu una idea, en el segon conveni Siscat, que ara s'està renegociant per ser el tercer, els metges només tenen dret a 20 hores de formació com qualsevol treballador, segons l'Estatut dels Treballadors. I resulta que els estem abocant a que s'hagin de recertificar en base a quines oportunitats els estem donant. I finalment aquestes dues, ara les explico amb més detall. Demano que el pressupost sanitari quedi blindat, necessito 5 minutets, quedi blindat perquè en el futur no hi hagi més retallades i demano que la sanitat pública universal, transparent, gratuïta, equitativa i de qualitat sigui la prioritat de tots els mandataris públics. Anem una mica al detall d'això. Demano que el pressupost sanitari quedi blindat perquè en el futur no hi hagi més retallades. I demano que la sanitat pública universal, transparent, gratuïta, equitativa i de qualitat sigui la prioritat de tots els mandataris públics. Per què poso èmfasi en aquests dos últims punts? Perquè, senyors, tenim proves de que això no està passant, de que per molt que en els pressupostos de 2022 es digui que són els més alts de tota la història d'aquest departament, ara els passaré a demostrar que això no soluciona el greu problema que estem patint. Anem a veure-ho. Mireu, hem fet una feina d'anàlisi rigorós a través d'auditors dels pressupostos de la Generalitat i vam fer la comparativa de dos pressupostos, el pressupost d'aquest any, 2022, amb el pressupost, en principi, que és el Golden, el patró or, en principi, en aquest país, del que era un pressupost de sanitat que era el 2008, que era just abans del començament de les retallades i jo diria en plena fase expansiva, tot i que insuficient, reitero. I hem de veure que hem fet el mateix patró de comparació perquè pugui ser absolutament comparable. D'aquests pressupostos hem exclòs el deute públic i hem agafat els pressupostos consolidats, no els executats, sinó els consolidats, allò que s'aprova i que després, per tant, és el que demostra, aquest pressupost demostra la voluntat del país per apostar en determinades polítiques. Mireu, no us agobiaré amb tota la narrativa, però sí que cal dir que jo he vist algun pressupost fins i tot anterior a l'any 2008, que potser 2002-2003, en els quals segurament hi havia menys transferències, però el pressupost de salut era pràcticament, estava per sobre del 30% del global del pressupost de la Generalitat. Però anem al 2008, amb un pressupost que és molt equiparable perquè la immensa majoria de les transferències són exactament iguals i estem parlant que el pressupost de salut, aquí posa 27, però la realitat és que s'emportava el 27,2%, com veieu en el detall. 27,2% del pressupost de la Generalitat excloent el deute públic consolidat. Veiem el 2022. El 2022, el mateix pressupost, en les mateixes condicions, excloent el deute públic, pressupost consolidat, el pressupost de salut s'emporta només el 25,5%, no el 27,2%. Aquesta diferència, en milions d'euros, és pràcticament 600 milions d'euros.
I això estem dient que teòricament, estem parlant pressupost de 2008, ho veiem abans, 30 i pico mil milions d'euros, el pressupost de 2022, 42.000 milions d'euros. Estem dient que com a país estem destinant menys percentatge de diners a la salut, amb la situació crítica que està passant. Però és que encara hi ha més, i amb això acabo. Mireu, agafem les dades. Resulta que si agafem segueixo parlant de pressupostos consolidats, si agafem aquests pressupostos 2008-2022, veiem a l'esquerra de tot que el pressupost global, 33.494 milions d'euros, s'incrementa en un 25,9 per fer els 42.000 o 43.000, ara no recordo, milions d'euros actuals. És a dir, l'increment que té el pressupost global 2022 respecte al 2008 és un 25,9. I mentre que hi ha departaments i partides pressupostàries que ho poden trobar als pressupostos, que segur que se'ls saben segurament molt millor que jo, com el pressupost d'educació, que té un increment en aquests anys d'un 34,1%, i per exemple, una altra partida pressupostària com és el suport financer als ens locals, que té un increment d'un 37,1%, són partides pressupostàries, és a dir, el suport financer als ens locals, vostès sabran exactament el que engloba, jo he agafat l'epígrafe, però anem al pressupost de salut i segueixo dient l'increment global del pressupost 25,9%, increment educació 34,1%, increment del suport financer als ens locals 37,1%. L'increment del pressupost de salut és un 18%. Per tant, no podem dir que aquest país està apostant d'una forma clara i decidida per la sanitat, per la defensa de la sanitat pública. No ho podem dir, perquè el seu increment pressupostari està per sota de l'increment mig, de l'increment global, i molt per sota d'altres increments com poden ser els que n'hi ha més. Amb això què vull dir? Vull dir que si, per exemple, agaféssim aquest pressupost de salut, el de l'any 2008, i hi apliquéssim l'increment del 37,1%, per exemple, del suport als ens locals, aquesta diferència serien 1.500 milions d'euros més. I si aquests 1.500 milions d'euros més els afegim al pressupost que teòricament s'ha d'executar l'any 2022, que seran els 11.200, més una desviació d'uns 1.000 i pico, que seran quasi 13.000, doncs 1.500 milions d'euros més implica pràcticament allò que els experts diuen que ha de ser el pressupost mínim per tirar en salut, que són 15.000 milions. Per tant, els preguem d'una forma molt respectuosa, però amb molta determinació, que necessitem que els propers pressupostos de la Generalitat siguin d'almenys de 15.000 milions d'euros, perquè si no, no estem invertint, no estem apostant per la sanitat pública. L'any 2008 ho estàvem fent i a mitges, segueixo dient, l'any 2008 seguíem dient que teníem uns pressupostos insuficients i tots en sou conscients, però els pressupostos del 2022 no demostren una aposta decidida per la salut, no demostren una aposta decidida per la sanitat i necessitem que hi hagi una aposta decidida per poder fer de nou un sistema sanitari que, lamento dir-vos si no ho teníeu clar, és mort. Gràcies.